Abellerols, Cogullades són alguns dels habitants del paratge de les Moles, a Paterna, a l'Horta Nord, a tan sols pocs quilòmetres de la ciutat de València. En esta zona s'anava a construir un macrocentre comercial. Ara, este espai quedarà definitivament protegit després que la Generalitat ha aprovat incloure'l en l'àrea d'influència del Parc del Túria. El paratge de les Moles, a Paterna, quedarà definitivament protegit. Dins d'aquest espai es va plantejar la construcció d'un macrocentre comercial, un projecte que ja sabem que va quedar en res. Divendres passat, el Consell va aprovar la inclusió d'aquest espai dins de l'àrea d'influència del Parc del Túria a causa dels valors naturals de les Moles, que inclouen una important varietat de fauna. Un abellerol treu el cap de casa. A peu de terra, uns polls de cogullada reben l'aliment de sa mare. Són alguns dels habitants del paratge de les Moles, a Paterna, un espai important por ese paisaje tradicional de secano que se conserva, que ha desaparecido del área metropolitana de Valencia, y junto a esos algarrobos y olivos y almendros centenarios, vive toda la fauna asociado a ese tipo de hábitat. I hi ha espècies, en principi, que estan incloses dins de la directiva Aves de la Unió Europea i que cal protegir. Què vas a fer ara, Nacho? Bueno, pues vaig a col·locar una càmera de fototrampeig, és una càmera que funciona automàticament, dispara automàticament quan detecta moviment. La càmera de Nacho ha pogut captar la presència d'un teixó. Tota aquesta varietat ha estat en perill a causa del projecte Into Mediterráneo, que incloïa un gran centre comercial. L'iniciativa està pràcticament abandonada després de l'entrada en concurs de creditors de la promotora mateixa. Ara el govern valencià ha iniciat els tràmits per a garantir la protecció de les Moles dins del Pla d'Ordenació del Parc Natural del Túria. Y cuando por fin se apruebe definitivamente el Parque Natural del Túria con esta nueva delimitación, podremos quedarnos tranquilos porque eso ya garantizará que estos terrenos van a estar protegidos para las futuras generaciones. Part de les 470 hectàrees que ocupa el paratge de les Moles eren propietat de l'Exèrcit, un territori que ocupava per a fer maniobres militars. El nom del paratge prové de l'antic aprofitament de la pedra del terreny per a fabricar moles per als molins, un espai que amaga sorprenents formes de vida.